President, molt honorable president, perdona, diputats, batlles, exconsellers, represaliats, perseguits, catalanes, catalans, amics, amigues, sabeu, l'actualitat ho ha fet, que un batlle aquí a França, quan pren posició pel català, té bastants problemes, així que vaig amb cuidado. Ara fa un moment el president Puigdemont parlava de la història d'Elna lligada amb Catalunya, no? Però també tenim un orgull i un honor, m'ho recordava ara mateix el Pere Manzanares, que és per aquí. Elna és una de les ciutats que es pot, que pot dir, n'hi ha poques a Catalunya, que ha donat 4 presidents de la Generalitat. 4 presidents, 4. Això ho puc fer, no és un delicte. Com Valle d'Elna, vinc a donar-vos el que a França se'n diu una benvinguda republicana. És a dir, coses que es fan aquí quan un alcalde no vol o no pot exposar les seves opinions. Però us vull dir quelcom. Ho faig avui com a alcalde d'una vila, no d'una vila comunista, d'una vila catalana. Seu Valle potser que sí que és comunista, però la vila no. D'una vila que sempre ha acollit, i espero sempre acollirà, totes aquelles i tots aquells que tenen un compromís progressista amb la identitat, la cultura i la llengua catalana. Com a alcalde d'una vila que sempre ha acollit i sempre acollirà totes aquelles i tots aquells que són perseguits, represaliats, molestats, exiliats per defensar la democràcia, la llibertat, el dret d'un poble a decidir del seu futur. Vosaltres en formeu part. I aquí m'aturo. Ja sé que sou a Elna, ja ho sé que a Elna us agrada un munt, i el seu Valle també, però ja sé que sou a Elna avui, no pas per escoltar el discurs del Nicolás García, però el del president Carles Puigdemont, que és aquí com a casa seva, i sempre ho ha estat i sempre ho estarà, i al qual, naturalment, hi dono una especial i fraternal benvinguda. Amb tots vosaltres, el president Carles Puigdemont.